Els Jocs Olímpics de París 2024 són cada cop més a prop per a Elia Canales. La tiradora constantinenca continua sumant punts per a ser a les Olimpíades de l'any vinent. Tot plegat després d'endur-se el bronze en la categoria mixta d'arc recorbat en la primera de les quatre proves de la Copa del Món d'enguany. La ciutat turca d'Antàlia va viure un apassionant duel pel tercer lloc entre els anfitrions i la parella formada per Canales i Miguel Alvariño. Tot plegat es va decidir el desempat amb un moment estel·lar per la constantinenca, i és que va clavar la fletxa al bell mig de la diana. Canales assegura que hi anava sense unes expectatives concretes, fet que va ajudar a l'èxit. Un bronze que es transforma en uns punts d'or de cara als bitllets classificatoris per als Jocs parisencs. Sí, jo crec que podem fer-ho, perquè hem d'anar pujant, però sí que estem treballant molt bé i estan sortint les coses aquest any. Sí que és veritat que als anys anteriors, doncs, no hem acabat d'aconseguir resultats, llavors estàvem molt a baix. Llavors, doncs, a poc anem pujant i ja està. Participar en uns Jocs Olímpics és tota una experiència per als esportistes. Molts hi volen ser, sigui com sigui, però posats a triar, Canales prefereix una classificació de tot l'equip. L'objectiu també és anar als Jocs Olímpics, però a mi m'agradaria anar amb l'equip. O sigui, aconseguir la plaça d'equips, perquè així doncs, també aniria, a part de tenir més possibilitats de medalla, perquè al final competeixes també per equips, mixtes, individual, doncs també perquè al final jo crec que és una experiència doncs, millor. La tiradora de Constantí es troba en un gran moment de forma, avisa però que encara té molt marge de millora. Mai havia estat així, però puc arribar més. Sí, no em vull posar límits de, doncs, que aquest sigui el meu top. Pròxims mesos intensos per a Elia Canales, la Copa del Món continua a Xangai del 16 al 21 de maig. Enguany també toquen Jocs Europeus a Cracòvia a finals de juny i Mundial a Berlín la primera setmana d'agost.